El salt de masses plenes es farà per començar. És un fet anecdòtic i curiós el que estem vivint avui. Veiem-ho. Darrere d'aquests 30 anys de la Patum en directe hi ha persones. Gent que ha dedicat temps, esforç i passió perquè cada salt arribi a casa teva amb la mateixa força que es viu a la plaça. Retransmetre la Patum no és només una feina tècnica, és un compromís amb la festa, amb el territori i amb la seva gent. Aquest recorregut no hauria estat possible sense aquells que van obrir camí. En aquestes 3 dècades hem crescut amb la festa. Mirar enrere és reconèixer la trajectòria feta. Ara és el nostre torn. L'equip de TV Patum assumeix amb orgull i responsabilitat el llegat iniciat l'any 1993. La Patum 2025, en directe a la teva televisió local i a la xarxa Més.